Tarda de relativa calma a la botiga Joguines l'Esmeralda de Calella, preparats per la feina que se'ls vindrà a sobre un cop tombem el nou any. Aquests últims dies a les cases s'ha estat preparant la revetlla d'aquesta nit, però a partir de dijous de ben segur se'ls acumularan les joguines per embolicar i deixar-les a punt perquè les recullin ses majestats als Reis d'Orient. Hi ha coses que no canvien. Les nenes han escrit la carta als Reis demanant ninots interactius Furbis, nines Pinipon o les clàssiques Nancy i Barbie, que s'han anat modernitzant, i novetats dels últims anys com les Monster High o nines inspirades en personatges de sèries de televisió. Moltes nenes que veuen la sèrie de la Violeta i han volgut tot de Violeta, micròfon, de tot, la nina, micròfons, de tot. Nancy hi ha moltíssims models. És la casa que potser ha tret més sortit en diferent. Nancy, molt, molt. En cotxe, sense cotxe, amb maquillatge, de tot. Possiblement alguna mare també desembolicarà una nina Nancy perquè n'han sortit de col·lecció i ara també en els vestits. A les estanteries de la botiga de joguines hi ha ninots de les sèries d'animació, Tortugues Ninja i Transformers, que tampoc han passat de moda. A més, els jocs de construcció i els elèctrics no fallen mai en les cartes dels nens. I el nen que li agrada jugar a ell és o de muntar legos, o de muntar mecanos, jugar, per exemple, a Playmobil, el bo que té és que no han de muntar massa, però juguen molt. Però l'electrònic sempre, no pot fallar un electrònic, un cotxe teledirigit, un avió teledirigit, un helicòpter, totes aquestes peces el nen al·lucina, perquè al papa també li agrada, En això la tecnologia ha avançat força i els nous aparells teledirigits són més lleugers i resistents. L'oferta és àmplia també en jocs de taula, per compartir estones divertides en família, i els més sol·licitats són els que es basen en concursos de televisió. Allà on no n'hi ha tant per triar són les joguines en català, especialment pels més petits. Cada vegada es demanen més coses en català, que passa que no hi ha massa. Hi ha una nina en català, hi ha algun joc en català, però no hi ha massa en català. Jo, per la meva forma de pensar, crec que de 0 anys a 3 anys, com a mínim, hauria d'haver-hi moltes més coses en català, que no hi ha res. Per joguets de nens petits no hi ha res en català, res. La qualitat i l'atenció al client és el valor afegit que ofereixen botigues de ciutat com aquesta, on tot el producte que s'embolica i surt per la porta s'ha provat prèviament i està a punt per funcionar.